hay una cuestión de orden que tanto el Grupo de Ciudadanos como el Grupo Parlamentario Popular queremos dejar constancia. Es decir, hay un compareciente que luce un símbolo que en España sabemos lo que significa y nosotros reclamamos y defendemos que en España no existen presos políticos. Por tanto, solicitamos que no se esgrima ese símbolo en esta Cámara, porque si no, el Grupo Parlamentario Popular y no sé si Ciudadanos abandonaremos esta sala. Sí, señora presidenta, yo con carácter previo quisiera que el ponente explicara el significado del símbolo que luce en la camisa y si es lo que este grupo parlamentario piensa. Hacemos propias también las palabras del representante del Partido Popular. En España no hay presos políticos, hay políticos presos. El símbol concret, vostès l'entenen perfectament, és un símbol de reivindicació democràtica, de l'alliberament o de la solidaritat amb gent que està presa. De totes maneres, com no vull que això trenqui este debat, que crec que tindrem i serà molt interessant, cap problema en retirar-lo per a que els ponents del Partit Popular i de Ciudadanos se queden i així puguem intercanviar opinions. Una vegada aclarit això, crec que el debat és el que ens interessa i no tindre excuses estranyes per a no tindre'l. M'han fet els dos una reflexió, senyor Tormo i senyor Santamaria, de la llibertat d'expressió i bueno, ja sé que va una nava, d'acord, però els he de respondre senzillament que vostès són adalits de la llibertat d'expressió i són tan adalits que si jo no m'haguera tret el llaç, vostès s'hagueren alçat i se n'hagueren anat, i això no és llibertat d'expressió. Pues hombre, hablar de libertad de expresión cuando utiliza un símbolo que atenta y ofende como mínimo a la mitad del electorado de Cataluña, un poco más, pues tiene un poco de, si me permite la expresión políticamente, un poco de guasa. A vostès els interessa que l'independentista que ha vingut a les Corts diga certes coses que no va a dir, perquè tampoc les pensa, d'acord? Per tant, amb serenor. I vostè està desviant el debat i ara li diré per què. Perquè si aquesta llei no passa el tràmit, serà culpa seva. Si els valencians no tenim una llei electoral... No, són els seus vots. Si no arriba a 66... Perdó... Presidenta. Rogaría un poco de silencio mientras está terminando de contestar el señor Barberá. Si no arriba a 66 vots en el tràmit parlamentari que siga, serà perquè Ciudadanos a últim moment s'ha despenjat i no sóc jo qui ha d'explicar per què. Vostès ho expliquen i vostès decidisquen el que consideren que són una força sobirana. En primer lugar, que nosotros somos incapaces de llegar a acuerdos. Les recuerdo una cuestión. En la Comunidad Valenciana gobierna un tripartito y es al gobierno al que le corresponde lograr los consensos de la mayoría. No es a la oposición a la que le corresponde alcanzar esos acuerdos. Y en esa legislatura nosotros nos hemos visto apartados. Miren si són capaços d'arribar a acords, que són la força més votada i no han pogut governar. Res més.